L'aranya, de l'Enric Larreula. A una aranya de les cols li agradava tant el cant que cantava cors que vols mentre que anava filant i arrencava dolces notes de la pròpia taranyina, fent anar en totes 8 potes entre l'arpa gegantina. Per això, tots els mosquits, mosques i d'altres animals, en sentir la seva veu, s'oblidaven dels seus mals i abans de ser deglutits, li deien embadalits que es fes soci del Liceu i Joventuts Musicals.